Bon dia. Ahir vaig fer un vídeo que parlava sobre la manifestació que havien fet a Barcelona 15.000 persones, en les que es reclamava, ben bé no sé què es reclamava, perquè és que hi ha tanta diferència entre uns i altres, entre nosaltres i ells, que fa difícil dir què està reclamant els tavernícoles. Bàsicament perquè em fan d'una gran manifestació quan van 15.000 persones a Barcelona, i ja veieu, 15.000 persones que, segons ells diuen, Taverni és la gran majoria social i el que vol tota la gent d'aquell sector o d'aquella zona que volen Taverni. Hòstia, doncs per voler-ho tant heu fet 15.000 persones, s'han reunit 15.000 persones. Els independentistes a Brussel·les, una ciutat que queda a més de 1.000 quilòmetres, vam reunir 50.000 persones. I vam poder-ho fer, vam ser totalment cívics. Una altra cosa que ens diferencia totalment de vosaltres, que és el que potser us fa ràbia, són les companyies, perquè nosaltres, doncs, els nostres partits, Junts per Catalunya, els nostres partits, Esquerra Republicana, la CUP, són partits democràtics, són partits que abracen tot el braç ideològic. Jo entenc que vosaltres us hagueu de manifestar només amb la dreta com Ciutadans, el Partit Popular, amb la ultradreta com Plataforma per Catalunya, amb la ultradreta com Democràcia Nacional, amb la ultradreta com Espanya 2000, amb la Falange, amb Vox. No passa res, vull dir, tothom té les companyies que té. I això és el que us emprenya, que teniu les companyies que teniu. Mentre nosaltres agafem i fem les manifestacions que fem en pro de la llibertat, en pro dels drets de tothom, en pro d'integració, sense distingir per raça, sense distingir per sexe. Vosaltres, a les vostres manifestacions, el primer que feu és demanar presó per la gent. El primer que feu és demanar coartar les llibertats de les persones. El primer que feu és demanar que la gent que està tancada a presó estigui tancada a presó. El primer que feu és dir que la gent que està fora exiliada perquè la justícia espanyola no funciona, dir-los que són uns pròfugs de la justícia. Aviam, us ho torno a explicar perquè veig que no us entra. Una persona pròfuga de la justícia és una persona que no col·labora amb cap justícia. El president Puigdemont i els consellers que estaven a Brussel·les van col·laborar des del primer moment amb la justícia belga per poder donar resposta als requeriments de la justícia espanyola. El que passa que no tornen perquè, òbviament, no hi ha justícia en aquest país, no hi ha justícia a Espanya. I ho demostra el fet de que agafen persones i les tanquen per fer unes cançons als rapers, i ho demostra el fet de que prohibeixen llibres, de que prohibeixen art, ho demostra el fet de que ordenen unes ordres de detenció internacionals, però quan veuen que no hi ha les mateixes lleis que els hi puguin donar la raó en aquells països, perquè són democràtics, perquè són democràcies consolidades, perquè no són unes pseudodictadures, perquè no han fet una falsa transició, quan veieu que aquells no us donaran la raó i no us tornaran a les persones que voleu jutjar i que voleu manegar tal com vulgueu, després retireu les ordres. I passa el mateix amb el que ha passat amb l'Anna Gabriel a Suïssa, entre d'altres. Sou així, nosaltres estem tranquils. Dieu que estava molt al trap el vídeo d'ahir. Ai, no m'altereu pas gaire, la veritat. Al contrari, em feu riure perquè ja us dic, vau ser 15.000 persones. Què són 15.000 persones? És a dir, si a Catalunya són 7 milions i ja fiquem que l'àrea metropolitana de Barcelona i la famosa Tabàrnia, que digueu vosaltres, són 5 milions de persones i se van manifestar 15.000 persones, que vol dir que la majoria silenciosa de la famosa zona de Tabàrnia vol ser independentista, perquè clar, fem servir la vostra lògica, i més després quan vau tenir el suport de tota la premsa, de tot el món mediàtic espanyolista, de tota la premsa de l'ABC, de la Razón, de tots els poders polítics, de tuitaires a Twitter, doncs, coneguts, i vau ser capaços només de reunir 15.000 persones. A mi em cardaria vergonya. A mi em cardaria vergonya anar traient pit. I després, quan els vostres representants van dient per allà, es que claro, nosotros votamos al verbo de ella telepáticamente y por eso queremos que sea el presidente. Molt bé, xatos, telepàticament es vota, sí senyor. Això se'n diu coherència, d'això se'n diu ser una intel·ligència. No passa res. Tots van veure el CEO que van fer, tots van poder veure quin era el nivell cultural de la gent que no volia la independència. Tots van poder veure quin era el nivell cultural de la gent que deia que el 155 havia estat massa light. Tots van veure el nivell cultural de la gent i d'estudis que deia que les càrregues de l'1 d'octubre van ser proporcionades. Tots van veure el nivell d'intel·ligència d'aquesta gent que deia que era normal tenir polítics a presó i presos polítics.
Què més voleu que us digui? Què més voleu que us digui? Teniu el nivell que teniu, no passa res, tothom té les seves limitacions, com ara vosaltres, què passa? Mira, em veig comentaris, tots insultants, no passa res, no passa res, la vostra intel·ligència no us permet fer un comentari més intel·ligent i un argument més intel·ligent que l'insult. No passa res. Però, nois, ridícul internacional esteu fent. El ridícul el fareu sempre. Vull dir, sou així, no es pot fer res amb vosaltres, d'acord? Vinga, va, que no tinc més temps per perdre parlant de vosaltres, perquè no aporteu res. No aporteu res a la societat més que consumir recursos, perquè productius ho sou ben poc. I no sé què produïu, la veritat. Visca la República de Catalunya i visca tots els catalans.